Hola, bona tarda a tots i totes, com esteu? Benvinguts a aquesta segona sessió del cicle de webinars Recodificant el Comerç, que, com sabeu, coorganitzem entre el Consorci de Comerç, Artesania i Moda d'una banda i Esti i UPF de l'altra. La setmana passada vam tenir aquí el Pelayo Corella, que ens parlava dels nous codis mundials. Vam fer una anàlisi geopolítica molt interessant. I avui tenim aquesta segona sessió, Eines digitals per vendre a tot el món, amb en Xavier Rivera. Xavier, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal? Segur que serà una sessió també molt interessant, el tema d'aprofitar les noves tecnologies per internacionalitzar-nos o per vendre des de casa nostra, on sigui. Ja era necessari abans i els últims mesos s'ha multiplicat exponencialment i afortunadament cada cop tenim noves possibilitats per fer-ho. Us presento el ponent d'avui, en Xavier Rivera, director d'e-marketing consulting, a més és professor d'ESTI, tant del màster en retail com del grau de negocis en màrqueting internacionals, i a més és membre del Consell d'Interesport Espanya. Per tant, tenim de tot, Xavier, en aquest currículum. A més, em consta que la manera com explica les coses és molt pedagògica i segur que serà de molt profit a tots. Ja sabeu, les preguntes a l'eina de sota les guardem pel final, jo les recolliré i els hi formularé. I a partir d'aquí, Xavier, tu manes. Vale, perfecte. Moltes gràcies. Bueno, benvinguts i benvingudes. Bona tarda a tothom. Gràcies al Consorci de Comerç d'Artesania i Moda i a ESI i a Generalitat per poder organitzar aquestes xerrades i, si més no, doncs poder-vos ajudar en aquest repte que és de vendre a nivell digital. Això ja és un repte i aquesta sessió ja és com molt atrevida, que diu a tot el món, no? Bueno, això tot el món, si podem vendre a nivell digital i que els números surtin i a partir d'aquí poder començar a créixer, doncs, i aquesta sessió us ajuda una mica a aconseguir aquest repte, i ja ens donarem per satisfets. Però bueno, la idea d'avui és aquesta. Vaig a compartir pantalla. Davant. Com ha dit el Joan, si hi ha qualsevol qüestió, més així, les deixem per al final, però bueno, teniu el xat, jo si us faig una pregunta podeu fer servir el xat, i jo també, com que estic amb dues pantalles, en principi estic pendent també una mica d'això. Som-hi! Un segon, no trobo aquí. Vale. Pantalla 2. Ara s'està compartint. Ara ja es veu? Sí. Només et faltaria maximitzar el PowerPoint. Sí, sí. No, ara, és que ara, com que estic amb dues pantalles, ara estic... Vale, ja està. Perfecte. Molt bé, som-hi. Bé, res, aquí sóc jo, no perdrem ni dos minuts, perquè tenim una hora una mica menys inclús per parlar de moltíssimes coses. Si voleu saber de mi, aneu a busqueu per LinkedIn i veureu què faig i què deixo de fer. Però bueno, sí que vinc des de l'arrel més de comerç internacional i projectes internacionals, però des de fa ja bastants anys també m'estic dedicant molt amb tota la part retail, comerç, amb Estis i els codis i altres entitats relacionades amb el comerç. Per tant, si voleu saber de mi, aneu al LinkedIn i veureu què faig i què deixo de fer. Arrenquem amb aquesta sessió d'eines i punts claus, sobretot, de dir, escolta, si volem vendre a través del canal digital, doncs què hem de tenir en compte i quines eines tenim. Després podem parlar de costos i feu les preguntes que vulgueu. Però abans d'això, parlant amb empreses, assessorant empreses petites, mitjans, grans, de qualsevol tipus, el que m'he donat compte és que hi ha dos errors comuns en el retail quan afronten projectes de digitalització o projectes d'internet. I els voldria compartir amb vosaltres, simplement. Les empreses que surten aquí són inventades... Bueno, són coses que jo he sentit, però no puc posar el nom de les empreses, lògicament, però coses que he sentit i que visc el dia a dia. ¿Vale? Aquest seria el primer, diu, amb una empresa doncs que va dir, hòstia, Xavi, ja està, ja m'he ficat online, he invertit en fer la pàgina web, vam fer un PrestaShop amb tots els productes i ara ja, escolta, ja estic online, això em vindran les ventes, ja, ara ja em venen les ventes. Això és
Això és què tal? Què en penseu? Això és així o no és així? Què en penseu? Vosaltres com a retail munteu la vostra web, munteu l'e-commerce, invertiu en tot aquest projecte i aixequeu persiana i ja venen les ventes. Això és així o no? Els que ja teniu experiència, això és així o no? Pel xat, jo tinc aquí el xat. No es ven res, el Jesús diu, no es ven res, no. Va, algú més, home, potser algú que diu que sí. Falta promo, SEO, SEM, l'Anna. Molt bé, alguna cosa més. En web no s'arriba a ningú, ni de conya. Vale? Bé, que alguns ja heu experimentat. Has de tenir una bona marca, cultura d'empresa i molta animació a la xarxa social. Qui ens troba? Bueno, perfecte. O sigui, el que volia una mica era això, sí? Aquest error que fem molts retailers és normal. Vull dir, que no ens preocupi, hòstia, jo també he caigut en aquest error, perquè molts de vosaltres us munteu en el projecte i llavors diu, hòstia, doncs no venc res, això no funciona, això ni de conya, i què he de fer, no? I una mica és perquè quan, si venim del món retail, el nostre model de negoci és, si vull créixer, per exemple, jo ara vull créixer, ara estem en un moment d'incertesa, eh? Tot i que ara és un bon moment per poder agafar aquelles places en aquells carrers, aquelles botigues, aquells punts estratègics que potser era impossible fa uns anys pensar, i ara potser, amb el tema de la crisi, puc aprofitar i agafar i posar una botiga a determinat lloc. Però oblidem-nos ara per un moment de la pandèmia. Si jo volgués créixer, doncs jo simplement agafo, miro quin carrer hi ha un bon tràfic de gent que pugui passar per davant de la botiga, que sigui del meu tipus de qualitat, ja dependrà de cadascú, i en base a això jo puc saber unes mètriques, que si sé que passa cada dia o al mes tanta gent per davant, tinc un rati d'atracció d'un 15% i un rati de conversió d'un 10% i un d'aquest mig de tant, faig càbales, faig números i dic, pot valer la pena aquí obrir una botiga o no? I el cost d'obrir aquesta botiga, bàsicament és el cost del lloguer d'on estigui aquesta botiga. Després doncs, posa-li doncs, la decoració, el visual merchandising, els empleats i l'estoc. Però el cost gran, sobretot, serà la botiga. O sigui, el que és la construcció de la construcció, el lloguer i disseny de la botiga. Quan ens anem al canal digital, això, sense voler, el retailer fa el mateix. Jo vull créixer, jo vull expandir-me. Me'n vaig al canal digital. I el model que tenim al cap és, bueno, doncs, transformo la meva botiga en un canal en digital, que és el comerç electrònic, i poso tot el meu esforç i recursos en fer això. M'ha quedat superbé. Aixeco persiana, però clar, no estic al carrer. Al carrer, si finalment doncs jo aixeco persiana, doncs hi haurà gent que passeja per davant, per darrere, em miraran, decidiran si entren o no, i com que segurament tinc experiència amb això, doncs si he fet bé els càlculs, això em donarà o no. Però clar, online, quan jo aixeco persiana, no hi ha ningú. O sigui, no hi ha ningú passejant, algun despistat ja. Però no hi ha ningú passejar. Per tant, haurem de construir els carrers. Haurem de construir els carrers. Els carrers que ens portin tràfic i visites cap a la nostra pàgina web, cap al nostre comerç electrònic. I què val més diners? Construir carrers o construir la meva botiga? Què val més diners? Què costa més? Més esforços i més diners a nivell físic, penseu, a nivell físic. Construir carrers i carreteres o construir la botiga? O construir la vostra botiga a nivell físic? Què val més diners? Què ens costarà més? Algú? Estic fent una pregunta amb resposta automàtica. Ens costa més diners construir aquests camins, aquestes carreteres. O sigui, això són inversions que fa l'Estat. Podria fer millor o pitjor, no entrarem aquí. Però en digital és això. En digital, el que ens costarà més temps, recursos, temps i diners i mal de caps és construir aquests carrers, aquestes carreteres, aquestes autopistes per portar tràfic cap a la nostra web. Això que algú deia per aquí, SEO, SEM, xarxes socials, això ho heu de veure com carrers per portar tràfic. Quan el retail és capaç de fer aquest canvi de xip, sí? aquest canvi de dir, vale, a veure, e-commerce és important, però hauré d'invertir en aquests carrers. Llavors, quan es plantegen ja els projectes, pressupostos, el budget destinat a cada cosa, comença a agafar una coherència del negoci digital. I aquest és un primer error que us volia compartir, doncs perquè en el retail és el que acostumo a veure.
Això és com si haguéssim una botiga d'aquí, de Prada, eh? Això és un tema real, però és un tema més de màrqueting, però em va fer gràcia això. Un altre error, sí? Un altre error que tenim els de retail, no tothom, eh? Però dic en general, i aquest a vegades no l'expressem directament, però jo l'he vist, i l'he vist amb mirades, veient notícies amb algú, és que, hòstia, veig que el meu competidor, veig que a Amazon li van bé les coses, eh? I dic, hòstia, i veig que el meu competidor treu un e-commerce o una aplicació, no sé què, i sense voler penso que li vagi malament. Hòstia, a veure si li va malament. Sense voler, això perquè sense la naturalesa humana hi ha una part que no som 100% bons, però amb temes digitals i amb temes que desconeixem, acabem pensant que els hi vagi malament. Sí? Això és un error. Sí? Hem de pensar que com millor li vagi al meu competidor, a Amazon, a tots els players online, quan jo aposti de veritat pel canal digital, millor manera. Sí? Això és, la rèplica seria, això és de fa temps, eh? Que, però ara, la pandèmia que estem, però això fa temps, deu fer un parell d'anys. Hi havia un debat a Tarragona bastant important i a la zona de Reus i de més, doncs que primer els comerciants es queixaven de que si Zara, Zara i Pepito i però no volien que estigués allà al gran centre. Hòstia, la que Zara va dir que marxava, tots ja preocupats, que se'n va Zara. Sí? Si se'n va Zara, no generarà tant tràfic i no sé què, i no sé quantos. Doncs amb els canals digitals funciona una mica mateix. Que els grans, petits o mitjans, els hi vagi bé, això vol dir que hi haurà més gent acostumada a comprar online, a entendre el canal digital, vol dir que quan nosaltres fem afeccions, la gent respondrà millor i segurament si ho fem bé i millor que els dos competidors, a nosaltres el negoci digital ens anirà millor. Sí? Aquest és un error que també hem de pensar. O sigui, per tant, quan veieu que algú li va bé, ni que sigui competidor, a nivell digital, alegreu-vos, perquè seran oportunitats per vosaltres. Dos errors que volia compartir perquè en el dia a dia del retail me'l trobo. Sí? Som-hi. Important, nivell digital, eines que veurem, abans de res, o sigui, el que entenc que ja sabeu i ja enteneu, però simplement per reforçar-ho, i la presentació estarà penjada i el vídeo també els podeu veure, és que el vostre client nacional o internacional, sí, ja és omnicanal. Omnicanal, què vol dir? Realment el que vol dir és que per culpa d'aquests dispositius mòbils, sí, per culpa d'això, sí, anem tot el dia, petits, mitjans i grans, enganxats amb això. Anem a lavabo i anem amb això. Anem al metro i anem amb això. Estem al cotxe i no ho hauríem de fer i alguns anem amb això, sí? Ni que sigui per posar l'Spotify. Sí? I ja no ens plantegem què podem fer online i offline. Ho podem fer tot a la vegada. I jo, com a Xavier Rivera, no penso abans ho feia, vaig al PC a veure si tenen alguna cosa a la web de l'Abacus. Jo me'n recordo que ho feia. Sí? A més, la meva dona és mestra i comprava coses. I jo era conscient que anava al canal online, m'assentava davant d'un PC a mirar el catàleg aquell. En aquell moment jo era conscient que anava al canal online. Ara l'usuari, vosaltres, el vostre client o potencial client, ja no és conscient de si va online o no. S'ha trencat aquesta barrera. Sí? I al trencar aquesta barrera, els usuaris no entenen per què el que estan aconseguint offline no tenen online i al revés. I això és un repte, eh? pels que ja som empresa, de com complim les expectatives dels nostres clients que ja no entenen de on i off. Ja no entenen perquè si no, si t'envien un WhatsApp, per què no li pots dir com està la seva comanda o per què no li pots dir què ha passat amb el transport o si ho fan pel Facebook Messenger o si et truquen o si et venen a la botiga. O sigui, volen una experiència global perquè no entenen, perquè ja no, per nosaltres ja no hi ha on i off. Puc fer-ho tot amb tots els canals i tot ha d'anar perfecte. Llavors, bueno, doncs això és un concepte de l'omnicanalitat. I a nivell de quins canals seleccionar per vendre online, bueno, aquí com veieu a la presentació, doncs teniu, bueno, els usuaris, quan van al canal digital, que ni s'ho plantegen, dic que ni s'ho plantegen, doncs poden utilitzar cercadors, marketplaces, webs, aplicacions que més s'ajustin als seus gustos o necessitats. I aquí haurem de veure quins són aquests gustos o necessitats per poder arribar a aquest usuari. Hi haurà usuaris que potser amb la nostra web en tenim de sobres, però hi ha altres que potser haurem d'estar en aquest marketplace o en aquesta aplicació perquè, si no, no hi haurà manera d'arribar. Per tant, aquí hi haurà una anàlisi previ que farem una pinzellada.
què més passa amb el retail i vosaltres? I nosaltres, eh? Abans, i en l'entorn retail, quan parlàvem de tecnologies, ordinadors, doncs això realment doncs posava mal de caps a tothom, eh? Qualsevol, hosti, un ordinador, entra l'ordinador, el sistema operatiu, el CRM, el RP, l'e-commerce, la web. Avui en dia, amb l'entrada de smartphones, tabletes i demés, qualsevol treballador de retail ho té molt per la mà. Hem saltat una barrera tecnològica. Sí? Podem actualitzar webs, l'e-commerce, l'estoc, validar comandes, pujar contingut a les xarxes, utilitzar el WhatsApp, paguem amb l'aplicació de la banca online, sense fer transferència, ens fem bízums, ens fem de tot. I això realment és una barrera tecnològica que el retail ha trencat, que abans, quan algun retail el feia sentar davant d'un ordinador, ja només això ja era complex. Sí? Realment és un moment que a nivell tecnològic hem superat. Eh? Amb aquest ús de smartphones, tauletes i aquest tipus de tecnologia, doncs jo penso que el retail té molt a dir aquí amb aquestes eines per vendre a nivell internacional. Anem avançant. Important. Entrar en aquells que estigueu o ja treballeu en els canals digitals o teniu la perspectiva de fer-ho, sí? Els canals online, vendre online, ho heu de visualitzar dins de l'empresa com un altre negoci. Després, a un nivell mig llarg ja no. Heu de ser capaços d'incorporar i fer una compta de resultats de forma global. I això és molt complex. Eh? Aquesta pèrdues i ganàncies omnicanals, això és molt complex. Però per començar, jo us recomano que ho tingueu en compte que és un altre negoci. Ara, és un altre negoci, l'heu de considerar com una altra unitat de negoci, com un altre canal, però la missió i visió estratègica de l'empresa han d'estar sempre visibles. Sí? No va per separat. No, hi ha aquesta botiga que teniu, aquesta marca que teniu, té una missió, té una visió estratègica i això sempre ha d'estar visible en aquesta nova unitat de negoci. Sí? Per tant, haureu de definir objectius econòmics, els pressupostos, les pèrdues i guanys, a 2-3 anys. Sí, heu de fer una previsió d'això. Bueno, amb el canal digital, i quan facturaré? I quin serà el marge de producció, el de contribució? Això s'ha de fer, perquè si hi ha, simplement hi muntem un e-commerce, i muntem la web, doncs tindrem una despesa i direm no tenim ventes. S'ha de professionalitzar. És com si anéssim a obrir un nou negoci. Quan anem a obrir un nou negoci, no ho fem a dit, perquè avui en dia, si ho fem a dit, tancarem al cap de 2 setmanes. Això ho estem veient amb alguns retailers. Els retailers s'ha professionalitzat molt, entén del negoci, de les mètriques KPIs de retail, de què vol dir fer tot això, doncs quan a digital això ho hem d'accentuar i aplicar. Sí? I el que no hem d'oblidar és que els temes de comerç electrònics i digitals, els principis, els fonaments, són fonaments de retail, són fonaments d'empresa, de comerç. Sí? Els fonaments són aquests. Ara veurem quins són per recordar-los, però són aquests. Sí? L'únic que hi apliquem tecnologia i noves estratègies. Sí? No ens anunciem tant en la televisió, no cal. Sí? Però els principis, l'ABC del retail, en canal digital, en e-commerce, són els mateixos. Sí? Ara veurem quins. Però són els mateixos. L'únic que hi hem d'aplicar tecnologia. Vull dir, Amazon no ha inventat res. Amb els principis de retail no ha inventat res. L'únic que ha aplicat tecnologia i unes noves estratègies. Però d'inventar? Què ha portat a nivell de negoci? No ha inventat res. Sí? Dic Amazon com puc dir qualsevol altre. Vale? Diu vendre online a tot el món. Bueno, agafeu-vos. Sí? No sé si esteu agafats. Jo estic sentat. Eh? Estic ben sentat. La idea d'ara és dir, escolta, si jo vull arribar a vendre online i també tinc una visió internacional, quins passos he de seguir, quines opcions tinc i quins costos pot tenir i cap on em puc moure. ¿Vale? I la meva intenció és més a nivell estratègic que dir que no ens deixem res. O sigui, Xavi, jo estic fent alguna cosa, m'ha anat bé perquè mira, que això no ho havia tingut en compte i és important. Sobretot que en aquest camí que no ens deixem res, que si volem anar a escalar l'Everest, que no arribem als 7.000 metres i veiem que ens hem deixat les bombones d'oxigen. Si ets el client jornet, pujaràs sense bombones d'oxigen, però tu sense bombones no pujaràs. Ja hauràs arribat a 7.000 i alguna cosa i t'has deixat alguna cosa pel camí
que no farà que arribis a l'Everest. Vale? Pues una mica la idea de la sessió, sobretot, és això. Som-hi. Primer punt, i aquí entren principis del retail que us havia dit. O sigui, en qualsevol projecte de digitalització i de vendre online, hi ha una primera fase que és anem a analitzar, anem a seure, anem a sentar-nos. Sí? I aquí hi haurà un anàlisi intern de l'empresa que és per veure doncs, quines capacitats tecnològiques i de coneixement digital tinc jo, té el meu equip, per saber si... O sigui, és el mateix, és el que et deia. Jo vull pujar a l'Everest, però tu saps d'escalada, saps quins materials has d'anar? Vale, tu tens un somni d'anar allà, però en saps d'això? O sigui, doncs, potser sí, potser no, potser m'he deixat censurar, potser faig 3 cursos, potser m'entreno durant un any al Pirineu i al Montblanc i tot aquest procés, estic fent aquest símil perquè es pugui entendre millor, doncs, això és a nivell digital, hem de fer el mateix. Sí? A nivell de logística, sí? molts de nosaltres del retail el coneixem molt bé i tenim logística amb els nostres proveïdors, però quan volem fer una logística a nivell nacional o a nivell internacional, quins proveïdors tinc, quins costos, temps d'entrega, o potser opcions de stock sharing, que li diuen, o dropshipping, que jo no tinc l'estoc aquí, la marca que jo venc o proveïdors que jo tinc i ells són qui envien la producte a casa del client. Tota la part de logística, la sé, no la sé, la dominada, com tinc els meus competidors i penseu que els vostres competidors, els que venen i els que s'hi funcionen, la part de logística és on són forts. Els grans són forts en la part de logística, no són tan forts en altres coses, no us ho penseu, però on són forts és en aquesta part de logística. Important que ho enllaço a aquest punt que posa aquí política de preus amb el que teniu aquí a l'esquerra en blau. Una de les claus que us farà que tingueu èxit a internet en vendre online és que tingueu el producte o servei, depèn que sigueu, que el client vol i està buscant. O sigui, aquesta és la clau, l'assortiment de productes que vosaltres oferiu. Aquesta és la clau. Sí? I amb això li hem de sumar que tingui el preu adequat. Jo no dic que sigui ni barat ni car. El preu adequat, que aquella proposta de valor que esteu oferint, l'usuari ho percebi i el preu que vegi sigui d'acord amb aquest assortiment de productes i amb la vostra proposta de valor. No dic ni car ni barat. Haver-hi uns marges perquè us podeu guanyar la vida. Si a sobre això li sumeu una excel·lent atenció al client, això és el ABC per créixer en qualsevol negoci, físic o online. Per tant, abans de si faig una web maca, no maca, Magento, PrestaShop, disseny, quin costa, què no costa, si entro a Amazon, si no entro a Amazon, què faig? He de tenir clar l'assortiment de productes ben definit i la meva política de preus, terminologia anglesa, la meva política de pricing. Si no tinc ben definit això i no tinc una política de preus correcta al canal i, en aquest cas, que sigui compatible entre el canal digital i el canal no digital, tradicional, això no funcionarà. Potser funciona un mes, però després no et funcionarà. Per tant, recomanació número 1. Abans de començar res, això ho heu de tenir clar. Preus, assortits, marges, perquè si no començareu i al final potser veneu, però a un marge d'un 20%, que això no dona ni per fer res, sí? Per tant, molt important. En anàlisis, que ara ho veurem, canals de venda online. Bueno, quins triem? Quins canals fem? Perquè n'hi ha molts. Ja puc fer la meva web pròpia, puc fer a través d'una web al núvol, puc fer a través de les marques digitals, a través de les xarxes socials, dintre de poc. Bueno, ho puc fer a tot. La part d'outlet la trec per mercats digitals i la part de producte de temporada per la meva web i la part de productes exclusius a través de la xarxa social. Això s'ha de fer una pensada. Sí? Molt important. Quins acompanyants de viatge tinc, de pujar a l'Everest tinc? Qui són els meus acompanyants? Confio en ells? El meu programador, el meu dissenyador, el meu equip? Confio en ells? Els considero que són experts en el tema? Si em diuen que he d'anar per aquí, faré cas o tindré els meus... Sí, superimportant, perquè això és un viatge i no és curt. I l'equip que et rodegi en aquest viatge intern o extern és superimportant i abans de començar, això ho has de tenir clar. Sí? Què estan fent els teus competidors del sector? Pues, lògicament has de veure. Xarxes socials, webs, què estan fent, què no estan fent? Pues,
això ho hauràs de fer, i hauràs de definir molt bé qui és el teu públic, sí? Qui és la teva audiència, i potser és diferent que en el canal tradicional. El canal tradicional, doncs, per on estàs, per la ciutat on estàs, per com tens les botigues, tens una audiència, potser en el digital és diferent. Bueno, doncs aquí ho hauràs de definir. I si és diferent, vol dir que també és diferent el sortit de productes i de preus? O és diferent perquè, bueno, cada projecte és el seu món. Potser és el mateix, i hauràs de definir aquell usuari digitalment com funciona, i a partir d'aquí, però ho has de definir. Sí? Per tant, hi ha un primer anàlisi més de la nostra empresa de cara a digital. De preus, assortiments, qui ens acompanya i si jo, a nivell de coneixements i tecnològicament, estic preparat per tot això. I què fa la meva competència i qui és el meu client. Amb tot això, m'he de marcar uns objectius. Aquests objectius, lògicament, sortiran a pèrdues i ganants, a pèrdues i guanys. Eh? Allà sortirà. M'he de marcar uns objectius. Bueno, jo amb aquest canal, quan vull facturar? Quin ha de ser el marge? Quin ha de ser el marge de contribució? Tot això és... Quin ha de ser el volum de rotació? Tot això és... m'ho he de definir. I aquí, jo sí que sempre recomano, és que aquests objectius els marquem per mercat. La presentació deia vendre al món. Bueno, això de vendre al món no existeix. En realitat no existeix. Jo puc vendre al món si sumo a tots els mercats que jo estic venent i dic, bueno, al final al món venc tant. Sí, però l'important és definir objectius de canal digital, de venda online, per Espanya, per França, per Itàlia, per Barcelona, per Sabadell, per Catalunya. O sigui, el mercat pot ser tot el petit que jo vulgui. Màxim gran, diguem-li un mercat natural. França, Alemanya, Mèxic, el que vulgueu. Sí? La suma de tot, diràs, vale, jo al món, amb el meu volum de facturació, vull que sigui tant. Però no puc partir amb un objectiu de dir, jo vull vendre a internet 100.000 euros. Bueno, però internet, però on d'internet? A quin mercat? Heu de fer objectius per mercat. Perquè això condicionarà tota la resta. Llavors veurem que haurem de fer la web per aquell mercat, accions per aquell mercat de SEO, de SEM, de xarxes, perquè internet funciona per mercats. És global, sí, però funciona per mercats. Què té de bo internet que no té el món de retail? Hòstia, Xavi, però si m'havien dit que això d'internet és global i per tant és un canal per créixer. Sí, sí, clar, és que en el món físic, si tu vols créixer, els costos són duplicats. Vull dir, jo si vull ara obrir una... vull créixer a França, he d'obrir una botiga, doncs potser començo per Toulouse o per Perpinyà, per estar més a prop, i aquí duplico costos sempre. Obrir botiga, lloguers, treballadors... En canvi, el canal digital és molt més escalable. Jo puc obrir nous mercats sense duplicar tota estructura i de costos i de més. Això és l'avantatge que té el canal digital. Però funciona per mercats de la mateixa manera. Eh? Funciona per mercats de la mateixa manera. Per tant, hem de definir objectius de performance, que li diem. Són objectius que afecten la nostra facturació. Facturacions, tiquet mig, cost d'adquisició de clients, altres coses, però això ho heu de definir. I més objectius de marca. Sí? Els objectius de marca, bueno, jo com a marca, com a retailer, quins valors he de transmetre, però a nivell de marca, a qui es refereix? Doncs, també número de seguidors a les xarxes, quanta gent em busca els buscadors, quin tràfic directe tinc a la meva web. Els que sabeu una mica de temes d'analítica web, el tràfic directe són aquells usuaris que arriben directament a la teva web, o perquè saben el domini, o perquè busquen al Google Xavier Rivera i van a la teva web. Si tot això és tràfic directe, com més tràfic directe tens, és que més marca estàs tenint, més reconeixement de marca estàs tenint. Per tant, a nivell digital, hem de marcar uns objectius de concrets, número de comandes, tiquet mig, facturació, bla, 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 però també de marca. Eh? També de marca, doncs això també ho hem de poder definir per marcar. Per tant, hem de fer aquest primer anàlisi i dintre d'aquest primer anàlisi el que ens trobem és quines opcions tinc per vendre online. Doncs realment en tinc moltíssimes. Sí? Jo penso que en tinc, inclús si tingués menys seria més fàcil, però en tinc moltes. Tinc que jo puc crear la meva botiga pròpia, online, pròpia, i això us ho faig servir amb un software, eh? Com teniu el Word o el PowerPoint per fer presentacions com aquesta, doncs si vols fer una web necessites un software i a aquest software se li diu gestors de continguts, CMS. Sí? I aquest software per muntar comerços electrònics n'hi ha de molts tipus. Els que són propis, vull dir que tu tens o el compres o són open source molts d'ells, com el Magento, el PrestaShop, el WooCommerce, al final l'únic que necessites és
un ordinador que estigui connectat a internet de certa manera perquè la gent pugui accedir en aquell, en aquella web que estàs fent amb aquell software. Això és en aquests servidors, per dir-ho de forma senzilla i ràpida. Això té pros i contres que ara veurem. O, si no em vull complicar tant la vida, agafar un software, comprar-lo, muntar-lo en un servidor i allà, doncs tinc empreses que el que t'ofereixen és aquest software ja muntat en un servidor i això es diuen tendes online al núvol, o un cloud, que es diuen, doncs com Shopify, Wix, BigCommerce, i n'hi ha moltíssims. No tinc accions en cap d'un d'ells i tots tenen els seus pros i tots tenen els seus contres. Vull dir que he posat aquests per posar-lo. Una altra opció pot ser que vendre a través de marketplaces. De marketplaces coneixeu Amazon, però hi ha moltes webs com Carrefour, Fnac i d'altres, el Corte Inglés, per dir, que actuen com a marketplaces també. O sigui, jo puc vendre a la web del Carrefour, sí, perquè també funciona com a marketplace. I hi ha negocis que no tenen web pròpia i només venen a través d'aquests marketplaces i estan a diversos. És un altre model, sí? Etsy, que són altres plataformes de marketplaces, Wish, que l'altre dia a uns alumnes de classe em deia, jo compro per Wish, i jo dic, hòstia, Són altres mercats digitals que estan agafant força i, bueno, és una altra opció que tinc. Superapps, bueno, això ja dependrà del tipus de sector que estigueu, però aquestes són tipus Glovo, Deliveroo, altres, alimentació, restauració, li diem superapps en aquest sentit, doncs aquest tipus d'aplicació, sí? I en breu, en molt breu, les xarxes socials com Facebook, Instagram, WhatsApp i altres, ja podré tenir la meva botiga. Ara, de moment, puc tenir el meu catàleg i es pot connectar amb la meva web, però és que amb res, perquè als Estats Units ja pot, Anglaterra ja pot, la gent et podrà comprar directament a través d'aquestes xarxes socials. Per tant, serà una opció més que tindreu a l'hora de treballar el canal digital. Jo, com que dic, no tindrem molt temps en tot això, us he fet un quadre aquí de pros i contres que no el veurem amb tot i el que he posat aquí ho heu d'agafar amb pinces. No és exactament això, sí? perquè hi ha moltes casuístiques. ¿Vale? Però aquí quan dic, per exemple, costos inicials, tenda online pròpia, dic alts, bueno, perquè al final aquí hi ha una programació, un disseny, s'ha de muntar en un servidor, parteixes d'algú que doncs té un cost alt, sí? No sé si és 2.000 o 100.000. Pot anar per aquí, depèn del projecte, però té un cost d'arrencada alt. En canvi, una tenda un cloud, doncs el que acabes tenint és, potser pagues algú perquè et faci algú de disseny, però acabes tenint una fi mensual, doncs per pagar aquest servei tens un cost, però no és tan alt, o no té per què ser tan alt com si muntes tu la teva online pròpia. Si vas a un marketplace, el cost inicial, pues, si no és zero, perquè tens 30 dies gratis d'Amazon Premium, són molt baixos. O sigui, entrar en aquest tipus de plataformes, els costos d'entrada són molt baixos. T'ho posen molt fàcils. Després ja t'ho cobren en comissions, però per entrar t'ho posen molt fàcil. Superapps, xarxes socials... I aquí, una mica el que us he anat posant, perquè depèn de quin projecte vulguem fer, què pots fer amb un i què no pots fer l'altre. No vol dir que si decideixes entrar per tindre una line pròpia, no puguis estar en marketplace. Sí, el que pots. El que no tindria sentit és fer una tenda online pròpia i una tenda on cloud. Bueno, això no tindria gaire sentit. Però podria ser que tu decidissis, vaig a muntar la meva tenda online pròpia o la meva tenda on cloud, al núvol, que sigui la meva imatge de marca amb els meus productes top i de més, i decideixo utilitzar els mercats digitals per a aquestes categories de producte i les xarxes socials per a altres categories de producte. Això és una decisió estratègica que cadascú ha d'aprendre. O digui, jo per entrar al canal digital, de moment tinc recursos molt, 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 molt limitats, no puc absorbir aquests inicials de crear una web nova, vaig a començar pels mercats digitals i xarxes socials. Si començo per aquí, bueno, doncs hauré de ser conscient que després les meves comissions per venda seran més elevades, que no soc propietari dels clients, bueno, doncs té coses bones i té coses dolentes. Si som conscients d'això, sé com moure'm en aquest entorn. Sí? Per exemple, aquí us he posat clients propis. Bueno, si tu vens a través d'un mercat digital, els clients no són teus, no passen a la teva base de dades que els pots controlar, enviar newsletters, saber quan tens el xar, no? Quan el perdràs.
Els clients són d'Amazon, no són d'Etsy, són de Wish, no són teus. Tu has aconseguit una venda nova, però no un client nou. I això, la teva estratègia de canals digitals, ho has de tenir en compte. Ho has de tenir en compte. Llibertat de preus, llibertat de sortir de productes, bueno, us he fet aquesta taula. Si teniu dubtes, per LinkedIn o per sigui, em pregunteu i ho comentem el que faci falta. Avancem. Hem vist les opcions que tinc de canals per poder arrencar. Després, si algú té dubtes de costos i què val, doncs ho discutim. I això em donarà peu, sí, per començar a preparar la meva pàgina web, aquesta fase d'anàlisi. Però després entraríem en una segona fase. Sí que és dir, bueno, hem de construir aquests carrers. Hem de construir aquests carrers. Però abans estic analitzant i vaig a preparar la meva estratègia en els canals digitals, però sigui per on sigui, haurem de construir aquests carrers. Sí? I construir aquests carrers vol dir, doncs, que haurem de parlar de posicionament als cercadors, SEO, que haurem de parlar, si estem en tema de retail, de com utilitzo l'eina de Google My Business, això del mapa que es troba les valoracions, per també portar tràfic cap a la meva web i cap a les meves botigues. Tota la part de la publicitat dels cercadors. Ara veurem algunes coses d'aquestes. Les xarxes socials, programes d'afiliació, els influencers, prescriptors, mitjans tradicionals. Bueno, ara veurem alguns d'aquests. No és que els hagi posat per ordre d'importància, no, perquè depèn de qui siguis, tindran més o menys. Però entenc que si parlo de posicionament als cercadors, doncs tothom, sí, està d'acord amb mi. Doncs que si ara estic buscant barbacoa, que és un producte estrella, que s'està venent molt, doncs, seria, aquests resultats primers que teniu aquí. Estic compartint o no estic compartint? Esteu veient la pantalla? Sí, s'està veient, Xavier. Eh? Vale, perfecte. Està veient la barbacoa. Vale, doncs, això és la part de posicionament als cercadors. Això, doncs, no és que sigui gratuït. Google no et fa pagar per estar per aquí, però hi ha una feina darrere de com programem la web, com generem continguts, popularitats, etcètera, que això porta una feinada, però és un carrer molt important. A part, és un carrer que dic jo que és com Passeig de Gràcia, o que és com un carrer de compra, que dic jo. O sigui, és un carrer que la gent que entra a aquest carrer, hi ha una intencionalitat. Potser en aquest moment no comprarà, però té una intencionalitat. Per tant, és un carrer de qualitat per vosaltres. I aquí, clar, a nivell nacional, doncs, tenim Google el .es o el .cat, però a nivell internacional, doncs, haurem de pensar als cercadors del meu potencial client, com aconsegueixo això? Si aconsegueixo això, doncs estic obrint aquest carrer. I molts cops això és que potser ja té el cost, depèn de per quin projecte, del que val la web o el manteniment anual d'aquella pàgina web. Vull dir que no és que sigui econòmic o no econòmic. Al final, si es fa, porta tràfic i porta retorn de la inversió. Porta retorn de la inversió sempre i quan l'usuari arribi a la vostra botiga, trobi el producte que espera amb el preu adequat i li donis una bona experiència de client. Sí? Jo puc obrir la botiga al carrer més peatonal de Barcelona, però si la botiga, els productes no són els adequats i el preu no és adequat, tanques. Doncs el mateix passa en el canal digital. O és que el SEO no en va, o és que el SEM no en va. Analitzant, el que no et va és el pricing i els productes que tu tens. Sí? És això el que no et va. Perquè l'altre sí que et anava. Sí? Per tant, això ho hem de vigilar. I l'altra opció que comentàvem aquí és aquesta part d'anuncis. Sí? Aquestes campanyes d'anuncis, simplement una pregunta ràpida per saber el coneixement de l'audiència. Té algun cost posar un anunci aquí? Aquests ara, Leroy Merlin, Bricum, Zona Barracoa. Té algun cost posar un anunci aquí? Té algun cost? La Mercedes diu que sí. No, algú més? Tots esteu amb la Mercedes? No ho sé. El José Vicente diu, no ho sé. Té cost això d'aquí? Això és un altre carrer, eh? Ni idea. Segurament, no ho sé. L'Anna Susquet diu... Advisor. Això és Google AdWords. No ho sé. Els que no ho sabeu, què us diria? Escolta, vosaltres, no sé de quin sector sou vosaltres, eh? Però podeu fer un anunci que quan
un potencial client de la vostra població, de la vostra comunitat, del mercat on vosaltres vulgueu anar, busqui el producte o la marca que teniu, poseu l'anunci a cost zero. Zero. No, Xavi, jo vull anunciar-me a França, perquè a França jo tinc la web en francès, bla, bla, bla. I us dic, sí, doncs voleu a França, quan algun francès busqui el producte o la marca que teniu, l'anunci és zero. Això no... Això està bé. Si ho penseu, això fins ara mai havia sigut així. En el món de la publicitat i del màrqueting, vols anunciar-te a la revista, has de pagar. Vols anunciar-te a la revista del barri, has de pagar. Vols anunciar-te a La Vanguardia, has de pagar. Vols anunciar-te a la televisió, has de pagar. Aquí t'estic dient que no, eh? Sí? Com diu el Xavier, és si aquell usuari està aquest anunci li compleix les seves expectatives del que està buscant i clica, cost per clic. Pagaràs tu per aquest clic. I a part, tu pots decidir quan estàs disposat a pagar, etcètera, etcètera. Vull dir que és un canal molt interessant. O sigui, no, José Vicente, pagaràs quan algú clica i va a la teva web. Pagaràs per aquest clic, sí? Però si no li interessa el teu anunci del que li estàs oferint, no pagaràs, sí? Però en aquest carrer és important, perquè amb un dispositiu mòbil, que és una de les eines que fem servir molts, sobretot si anem a usuari B2C, els Google AdWords, aquests anuncis, quan la gent busca, ocupa quasi tota la primera pantalla. Sí? És com si jo vaig al súper i els productes que veig són els que estan aquí, al Safe Display, que es diuen. I és el que tinc més a mà. Pues els Google AdWords, aquests anuncis aquí, són superimportants per construir aquest tràfic. Sí? Per tant, són accions que jo hauré de pensar. I el que dèiem, tinc alguna empresa que en sàpiga d'això? El meu partner considero que és expert d'aquest tema o m'està prenent el pèl, perquè hem de vigilar que aquí hi ha tot, en el món digital com en el món... No, a vegades els que venim més del món retailer ens queixem que a nivell digital ens timen, hem intimat en la web, però, bueno, com a tot arreu, com a tots els sectors, i de vegades no és a mala fe, és per desconeixement, que és algú que ha començat i per desconeixement s'ha equivocat, sí? Vull dir que, bueno, doncs que tenim això. Lògicament, les xarxes socials, Facebook, Instagram i demés, penseu que teniu la capacitat de poder fer anuncis a la gent que està, aquí he fet un exemple, a Tàrrega, a 30 quilòmetres de Tàrrega, que siguin dones, que els agradi la moda i la marca Desigual de 30-50. I em diu que hi ha 17.000 dones i que per, aquí no es veu, però que per 10 euros al dia puc arribar a 3.000 d'aquestes. Ja. Millor eina per construir un carrer que el qui t'arriba dius qui vols que sigui, no en teniu cap altra que les xarxes socials, ja us ho dic jo. O sigui, és com si tu muntes una tenda i dius, sí, jo muntaré la tenda, però en aquest carrer només vull que passin aquest perfil d'usuari. I obres la persiana i comença a passar gent que és el target que tu vols que passi. Això és el somni de qualsevol retailer. Bueno, el meu almenys. A veure si trobo una població on obri la persiana, tots els que passin per davant siguin potencials clients meus. Això ho puc fer amb campanyes a les xarxes socials. Ho puc arribar a fer. Una altra cosa és, hòstia, doncs jo ho he provat i a mi no em va. Bueno, per què no et va? No et va perquè les expectatives que generes amb l'anunci són massa altes i quan arriben a la teva web diuen... Però el carrer és aquest i funciona, per generar això. Lògicament, els influencers o prescriptors són importants. No entrarem en el debat moral de si un influencer cobra molt o no sé si veure el programa d'Evole, del Llanos, no? Que es deien que cobrava uns 120.000 d'euros al mes o en dòlars, o sigui que... Llavors, clar, quan sense aquest tipus de volum, sí? Dius, hòstia, m'he equivocat de feina o no m'he equivocat de feina, no ho sé, això és com qui va invertir en bitcoins fa un temps i ara se te'n riu de mi quan jo... Ja, doncs aquestes coses, sí? Això no vol dir que hi hagi un concepte de microinfluencers, sí? O sigui, gent que potser no està cobrant aquests dinerals, però que estan al voltant de 20, 30.000, 50.000 seguidors, microinfluencers, que saber-los treballar bé amb la meva marca, amb la meva empresa, pot fer
que obri molts carrers, que arribi a molta gent, que d'altres maneres, amb SEO, amb SEM, en campanyes publicitàries, potser m'hauria de deixar molts més diners que treballant amb aquests microinfluencers. Recuperaré els microinfluencers en l'última diapositiva. Sí, però és important que entenguem que els microinfluencers és com el teu germà gran que et diu has de fer això o has de fer allò altre. I si te'l creus i el teu germà gran és un model de referència, doncs diràs, hòstia, doncs sí o no. Doncs és això. Aquests microinfluencers són, doncs, són gent que té poder de decisió de compra i d'influenciar els seus seguidors amb més, a menor o major nivell, però que si els sabem treballar bé, sí, doncs és una eina molt, molt important. Si els sabem treballar bé, vol dir que sapiguem gestionar bé la seva relació i deixar-los ells lliures, entre cometes, de quin tipus de contingut fer. Perquè si volem dir-li a aquell influencer has de publicar d'aquesta manera, vas malament. Vas malament, que també això és un error que acostumo a veure. Sí? Els mitjans tradicionals també són rellevants. Sí? O sigui, si tu ara imagina't que vols fer una acció, em poso a nivell internacional, per vendre a Anglaterra i et poses com a ciutat d'arrencar a Londres, fer anuncis al metro de Londres de la teva botiga online és una bona eina. Sí? Vull dir, els mitjans tradicionals, aquests OPIs, això també li diem publicitat out of home, sí? Fora de quan surto de casa, la publicitat que veig pel carrer i per on jo em vaig movent, segueix tenint un paper important per portar tràfic i reconeixement de les meves accions a nivell digital, tant de les meves botigues físiques com a nivell digital. No l'hem d'oblidar, sí? I podem trobar accions de ràdio avui en dia molt econòmiques que donen resultats molt importants. Com puc saber si aquella campanya de ràdio que he fet a l'emissora que vulgueu en aquell programa especialista d'aquell tema ha funcionat o no ha funcionat? M'ha incrementat el tràfic directe a la meva web? La gent m'ha buscat més a Google? Tinc ja dos aspectes claus, si em puja el tràfic directe, si pugen les búsquedes al buscador, per saber si la campanya de ràdio offline ha funcionat o no. Clar, si faig una campanya offline a la ràdio durant 2 setmanes i veig que els números de Google de búsquedes de la meva marca no han crescut, és que ningú li ha traçat i ningú ha fet el mòbil i ha anat a buscar. Sí? Per tant, podem començar a barrejar aquests dos mons i veure com funcionen aquestes campanyes. Sí? Però important plantejar com construeixo aquestes carreteres. I n'hi ha moltes. I el que sempre dic jo, com aquí teniu a baix, és... estic compartint pantalla. Esteu veient la presentació, ara? Sí. Sí. És el prova i error, és clau. No hi ha que diguis, no, és que és millor aquest. Si t'assessores amb algun expert que ha fet moltes campanyes per moltes empreses de molts sectors, doncs el seu grau d'expertise et dirà, doncs anem més per aquí o anem més per allà. Però d'inici, tu vés provant a veure què passa, sí? És una inversió rellevant. Poso un 50%, Xavi, per mi és un 30%. Bueno, però és una inversió rellevant, el que us deia. Té un cost important, això, és construir aquests carrers. Sí? És important, sí? I no oblidem a fer accions de branding, de reconeixement de marca. Sí? A on fem aquest reconeixement de marca? A anuncis de publicitat de display, les xarxes socials, influencers... Fem molt reconeixement de marca en aquest entorn. Sí? Llavors, això és... Sí, perquè algú cliqui aquell anunci de Google AdWords o entri a la nostra newsletter o el que sigui, ha d'haver una mica de reconeixement de marca. I això ho he de pensar, per això he dit definim objectius de marca per fer aquest tipus d'accions. Xavi, jo és que he decidit anar a parar pels mercats digitals, per tant, això de SEO i SEM a mi no em va. No. Trieu el canal que trieu, les accions són molt similars. Si trieu entrar en un marketplace per tenir visualització, haureu de fer anuncis en aquell marketplace. Haureu de posicionar-vos en el buscador d'aquell marketplace. I això són estratègies, també. Sí? Per tant, podríeu... O sigui, el SEM i SEO que feu en el Google, podríeu fer un SEM i SEO, publicitat i posicionament, a Amazon, a eBay, a Solostocks, a Wish, sí? I hi ha estratègies per aconseguir això. Perquè si tu et dones d'alta a Amazon, i no fas accions publicitàries i no fas accions per posicionar-te bé en el seu buscador,
és com si et donés, com si obrissis una botiga en un centre comercial de 100.000 metres quadrats amb 30 plantes i a la planta 29 al costat del lavabo obres una botiga. O empapeles al centre comercial i abans d'arribar al centre comercial que tens la botiga a la planta 29 i pots trobar això, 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 si potser algú li interessa i puja. O si no, o ClickCat, perfecte. Jesús, el ClickCat mateix, o si no, no et trobaran allà. Sí? Per tant, les accions, siguin el canal que siguin, són molt similars. Canviem-li el SEO i SEM, li diguem un altre, però més o menys en aquest canal digital haurem de fer les accions de forma similar. Anem avançant. Fase 3, l'actuació. Sí? Hem construït aquests carrers, hem aconseguit visibilitat, arriben a la nostra botiga, en aquest cas digital, marketplace, botiga física. Hem de tenir una web atractiva, això d'atractiva no sé què vol dir, està atractiva, em fa molta gràcia, jo ho poso aquí, però atractiva què vol dir? Bueno, jo sempre dic que no sigui una web seva. Una web seva és aquella que la veus i et fa plorar els ulls i dius, mare meva, que no veus, que són les 8 de la tarda, agafes el mòbil i dius, mare meva, no estic veient res. Atractiva vol dir que almenys la miris i diguis, bueno, pues, la veig, sí? Aquí ja està, perquè hi ha moltes webs que venen molt i a nivell de disseny, dius, pues Google, Amazon, ui, Alibaba, AliExpress, venen molt i de disseny tampoc. Però bueno, les mires i no has de tancar els ulls per veure bé i no et ploren els ulls, sí? La versió mòbil, si estem parlant de B2C, usuari final, és imprescindible. Imprescindible, sí? Com es diu una web per mòbils? Com es diu? Algú sap? Una web per mòbils, que es vegi bé per mòbils. Com es diu això? Una app? No. Bueno, responsive, suspense, un susquet, responsive. Vale. Single page, bueno, aquí... Vale. La single page, les odio, això ja és un altre tema, però les odio, sí? A vegades gens. A més, el mòbil no tenen cap sentit, però bueno. El concepte responsive, sí? És un concepte que si mai entreu en un projecte de definir una web i el disseny d'una web, el dissenyador us dirà, no et preocupis que farem un disseny responsiu, que és un disseny que s'adapta a qualsevol dispositiu. Aquest és un error que cau tothom, inclús jo, sí? Tothom. No. Una web per dispositius mòbils és una web per dispositius mòbils. Com diu aquí el Xavier Miró, sí, el que hem de pensar és, el meu usuari, quan entri amb el mòbil, com vull que em vegi, com vull que navegui, com vull que el cobri, com han de ser els processos, com ha de poder navegar correctament amb aquest dit, i si la gira, com pel mòbil. Després, si aquest disseny l'apliquem a responsiu cap a tablet i PC, em sembla bé. El problema és que si diem disseny responsiu, primer pensem el disseny per PC. I després diem, bueno, com que és responsiu, s'adaptarà al mòbil. Ja, però s'adaptarà al mòbil i malament. Amb un scroll brutal, amb imatges massa grans, amb bla, bla, bla. Sí? Per tant, com diu el Xavier Miró, com vull que es vegi a la meva empresa, al meu producte, al meu valor afegit, tot primer en el mòbil. I després hi apliquem un disseny responsiu cap a PC i tablet, perquè això és molt més senzill. Sí? Superimportant. Després, si venem a mercats digitals, que, clar, no podem tenir el nostre disseny, la nostra estructura. El clau serà les fotografies, el clau, i les descripcions que posem i les opinions. I, per últim, les entregues econòmiques ràpides i efectives. Aquí m'he deixat el tema d'efectives, vull dir, amb un ràtio de satisfacció del 99%, el 100% és impossible. Sí, però si ve en un marketplace, perquè aquesta fase d'actuació això funcioni, l'usuari ha de veure bones fotos, ha de veure bones descripcions, ha de veure bones opinions. I aquestes opinions, moltes passen perquè la gent no es queixa tant del producte, sinó que es queixa que el producte li ha arribat tard. Una queixa de producte m'arriba tard és el mateix d'una queixa de producte no està bé. És el mateix, és un impacte negatiu. Sí? Per tant, tu diràs, no, però si no era culpa meva, era culpa del logístic que ho ha entregat malament. No, és culpa teva per haver triat aquell proveïdor. Sí?
a l'usuari no li expliquis que era culpa del proveïdor. Qui queda malament ets tu. Sí? Per tant, important en aquesta fase. Lògicament, comparació, opinions. Si tenim un comerç electrònic i a nivell internacional, això es complica. Perquè aquí a Espanya, amb visa, transferència, ara algú posa aquestes eines de, depèn quin tipus de sector, finançament, d'això, i PayPal en tenim prou, però si anem a nivell internacional hi ha moltíssimes formes de pagar. Ens hem d'adaptar en aquell mercat. Si vull vendre a Alemanya, el Klarna, l'LV, el no sé què, si no, no vendré a Alemanya. Si vull vendre a països nòrdics, a l'ICAIX, a l'AIDI, no sé, si no, no vendré als països nòrdics. Sí? Les condicions de venda internacional. Vale, jo tinc la meva web en anglès, amb el domini CO UK, amb lliures en pounds, però tardo una setmana a enviar el producte a Anglaterra. Se'n riuran de tu els anglesos. Una setmana? Tu no t'has enterat que Anglaterra és el país número 1 que volem les coses que arribin en 10 minuts a la nostra casa i estic disposat a pagar un 20% més perquè en 10 minuts el producte estigui a casa? No t'has enterat de què va la pel·lícula? Doncs això ho hem de tenir en compte. A nivell internacional, si ho volem vendre, aquestes condicions de venda dels meus competidors locals, quines són? Puc arribar a elles o no? No, però és que sóc més barat. Vigila. Perquè el preu no ho és tot. El preu no ho és tot, sí? Home, lògicament, l'idioma i els dominis és important tenir aquesta presència. Tot i que a fes algú miri i digui, aquest és espanyol, ja, però té el domini.fr en francès, amb un telèfon de França i em respon en francès als correus. Molt bé. Ole tu, sí? M'estic aproximant a l'usuari, sí? És com quan jo vaig a la Roca Village i posa parlo en rus, amb xino i no sé què, dius, i a mi què, ja, però el rus que arriba allà, diu, parlo en rus, hòstia, doncs, és un gran què, sí? O parlo en xinès, és un gran què, sí? A la teva web és el mateix, és com si a la teva web dius, com si la teva botiga parlo en rus, amb xino, no sé què, però entra algú, et pregunta en rus i dius, hòstia, doncs no sé, sí, doncs, la teva web passa una mica més, és una mica el mateix. Si vull que m'entri gent d'aquests mercats, li he de dir, i ho he de poder fer, sí? Atenció al client la màxim propera. Aquí amb la tecnologia, hem vist abans que posava Magento, Shopify, a mi no em preocupa. Dependrà de quin projecte, agafarem una o agafarem una altra. Preocupa't de l'equip, quin tècnic tens. Pots tenir un Ferrari per anar a fer una carrera a la Collada de Toses, però com no tinguis un bon mecànic darrere, t'adelantarà als 600. Sí? Si el mecànic és la clau, si els tècnics que tens són la clau perquè amb el cotxe que tu vagis puguis arribar i puguis fer aquesta cursa, sí? Lògicament, la tecnologia també, triar quin, que el tècnic et digui quin cotxe triar o què no, això és més important. Però per mi és quasi més important l'equip tècnic que t'ajuda en aquest projecte que no pas si ho faig amb WooCommerce, PrestaShop o altres eines, sí? I lògicament, el disseny, sí? El disseny, la part de disseny, el dissenyador en aquesta fase és clau per transmetre els nostres trets diferencials. Jo penso que aquí hi ha una feina del dissenyador que hem de confiar en ell, doncs perquè sàpiga transmetre. Ja que som conscients que la nostra botiga ha de tenir una part visual i les estanteries i com vaig vestit i el que faig, per poder transmetre aquests valors, doncs a la meva web també. Això és, de vegades no és suficient amb una plantilla de $20 o 20 euros que compris, sinó hi ha una part de disseny que és important. Vaig acabant, perquè estem arribant a l'hora. Fase 4. Primer analitzem, decidim quins canals i amb quines eines, construïm carrers, construïm la nostra paradeta, això funciona, tinc un bon sortit de productes, tinc un bon pricing, excel·lent atenció al client, la gent em truca per WhatsApp, responc, alguna queixa logística, vaig superràpid, tot perfecte. Ja en ventes, ja la conversió, m'he saltat ja, jo ja donava per fet que aquí havia anat tot perfecte, seria això, la conversió, sí? La fase d'actuació va bé, arriba la conversió. Em truquen, em localitzen, em venen, venc, comandes, tiquets, sí? Tot això m'arriba a funcionar, seria que això va bé. Penseu que amb Google My Business, això és una captura de Google My Business, de les teves botigues tu pots veure quanta gent et truca, quanta gent arriba, diu com arribar, quanta gent li diu anar a la vostra pàgina web. Això són paràmetres, són objectius que també podem definir. Hòstia, gràcies a internet, gràcies a l'àrea digital, he aconseguit que doncs aquest mes de 20 a 50 trucades, de 26 persones van demanar sol·licitar com arriba a la botiga, he passat a 100. I gràcies a aquesta tancem, xarxes socials, la web, això ho pots monetitzar també. Sí? Per tant,
Això és una captura del Google My Business, que és important. Si tenim botigues, anar a mirar a veure què està passant. I per mi són conversions. O sigui, per tant, a nivell digital no només són ventes i tiquets mitjos, sinó també són altres coses. Sí? Quanta gent ha vingut a la meva botiga? Quanta gent m'ha trucat? Quanta gent ha fet web rooming? Ha xafardejat per la meva web i llavors ha acabat vinguent a la meva botiga i m'ha demanat allà i m'ha comprat allà. Doncs tot això també són objectius a tenir en compte. No només aquella venda o no només aquell nou client que he aconseguit. Això ho hem fet excel·lent i arribem a la fase de fidelització, sí? Que és la penúltima slide. Aquesta fase de fidelització i de recomanació és dir, hòstia, doncs, aquests clients que he aconseguit que entrin a la meva botiga, sí? Com faig que això no pari de créixer? Que aquí ja tenim eines com xarxes socials, WhatsApps, SMS, els butlletins electrònics, els programes de fidelització que us pugueu imaginar que siguin omnicanals, que funcionin tant per compres a botiga física com en compres online, que l'usuari pugui veure el seu historial de compres, historial de punts, els descomptes, que no li posem problemes. Doncs això doncs són eines que ens ajudaran en aquesta fase de fidelització i de recomanació, perquè al final el que vulguem és que aquells clients que ens han comprat a la botiga física i han tingut una bona experiència, gràcies a nivell digital, amb aquestes eines, no s'oblida de nosaltres, sí? Hòstia, entro a alguna nostra botiga, ens compra, però veu que tenim Facebook, Instagram, tenim un club de fidelització, s'apunta al club, el fem soci, li mirem un newsletter, ens segueix a Instagram i seguim en contacte amb ell per quan torni a necessitar el nostre producte, el tinguem, ell ens tingui al cap, el que diem top of mind, sí? Per això serveix treballar les xarxes socials, newsletters, totes aquestes coses, sí? SMS per estar en el cap dels usuaris. I aquí poso estratègia de continguts, no dona per temps per més, però aquí darrere dona estratègia de continguts. Tot això se'ns ha de fer que aconseguim fidelitzar aquests clients que tenim a botigues físiques o al canal digital, per sobretot el que per mi és clau. El per mi és clau en totes aquestes coses que estem fent digitals i la realitat és que el millor carrer perquè ens arribin clients a les botigues físiques o a la tenda web o en un marketplace és el boca a orella, o en castellà li diuen el boca a boca. Sí? El boca a boca, i quan dic, un dia vaig dir boca a oreja i se'm van riure de mi, i dic, hòstia, què has dit, Xavi? No? En castellà és boca, el boca a boca, nosaltres en català diem boca a orella. El word of mouth és la millor manera de créixer. Sí? Però per aconseguir això, necessitem això, necessitem fer tot aquest viatge. I quan tenim tot aquest viatge, tindrem un munt de gent que quan li preguntin, escolta, Xavi, on aniries a comprar això? En quina web? En quina botiga? En aquesta. Hosti, se m'ha espatllat ara, se m'ha trencat la funda del mòbil. On aniré? Vaig a Google. El que tinc aquí. O li pregunto al company de feina. Hosti, se m'ha trencat això. On vaig? Aquí. Estem dinant, no, amb la unitat familiar o amb un grup reduït de 4 en el bar. Comencem a parlar d'un producte on has comprat. Aquest boca a orella és la millor manera de començar a construir aquests carrers. Ara, per construir-los, necessitem fer tots aquests passos. Si ho fem, això ja no hi ha qui ho pari a nivell nacional i a nivell internacional. Ara, per aconseguir això, a l'ABC del retail, que tinguem el producte que necessita o que està buscant l'usuari, amb la política de preus adequada i que donem un servei d'atenció excel·lent al client. La resta és fer tot el que hem vist avui, sí? I amb això m'he acabat, amb aquesta hem acabat, no cal que posem això, ho podem deixar aquí. No sé si han sigut moltes coses de cop, però bueno, la idea era fer un repàs amb aquestes eines i quin és una mica el camí a seguir i ara doncs, podem obrir moltes qüestions. I si hi ha algunes molt llargues de contestar, em passeu un correu, li passeu un correu al Joan o el que sigui i ja us contestaré a títol individual. Xavier, mentre van pensant les preguntes, moltes gràcies per aquestes bombolles d'oxigen que ens has donat per pujar a l'Everest. Perfecte. Ara endavant. A més, felicitats perquè ho has fet molt dinàmic i té mèrit, eh? Aquesta interacció amb tots els espectadors que teníem. I a més, t'has col·locat en aquest punt intermedi, eh? entre el retail i la tecnologia, que és on hem tingut sempre el gap.
de trobar persones com tu que parleu els dos idiomes. Sí, està clar. Perquè de vegades una xerrada molt, molt tècnica, bueno, costa d'entendre, no? Però ja parlaves de producte, de pricing, etc. Jo m'he apuntat... El que ens trobem avui en dia amb molts negocis, que al final, doncs, per exemple, falta la figura de l'e-commerce manager, no? Que és aquesta persona que gestiona el comerç, i potser a nivell formatiu i a nivell d'experiència en saben molt, i ho tenen molt clar, i sabran fer moltes coses, i de SEO, i de SEM, però després la part de negoci fallen. I llavors dius, hòstia, però si en sabies molt, ja, però en sabies molt, però has fallat per la part de negoci, per la part de retail. I això també és culpa a vegades dels propis retailers, eh? Que hem de ser conscients que li hem de donar aquest know-how també. Tu saps molt de tecnologia i de comerç i de plataformes, però jo no sé capaç de transmetre de com defendre la sortida de productes, les categories, les marques, les estratègies de preus. Per molt que tu em diguis que a nivell digital hi ha aquesta competència, vale, però anem a buscar un intermig. I aquí també és una feina de les dues parts, doncs ajustar-se. Com pot ser que no hagi venut si la meva web es descarrega molt ràpid? Bueno, no n'hi ha prou, no? La presentació, ho dèiem abans, eh? La presentació i el vídeo ho tindreu penjat demà al matí al web del CECAM. Xavi, si vols anar despatxant tu. Sí, bueno, aquí diu la botiga on cloud, on Google. O sigui, el que vull dir-te, per exemple, tu, millor fer-ho així. Poso aquest perquè aquest és el més utilitzat, eh? No perquè... Això... Shopify és una tenda, com Wix, també, és plataforma d'e-commerce, però tu aquí no has de muntar res, no has d'instal·lar cap software ni res, ja t'ho tenen, t'ho donen tot muntat i està en el núvol, està a internet, tu vens aquí, et dones d'alta, ja tens el software muntat en els seus servidors, tries un disseny i ja només estan posant producte. Jo no dic que sigui la manera correcta, s'ha de pensar molt més, però t'ho posen molt fàcil, ja està en el núvol, i no has de programar res, entre cometes, sí? I l'altra cosa és, no, jo vull muntar el meu comerç electrònic amb un PrestaShop, amb un Magento, amb un WordPress, amb WooCommerce, doncs aquí ja requereix, doncs, agafar aquest software, muntar-lo en un servidor, i és diferent. Mm-hmm. Què tan important és que la meva web sigui diferent amb PC i al mòbil? No és que tan important sigui diferent amb PC i al mòbil, és que tan important és que la teva web, en versió mòbil, a l'usuari pugui arribar a comprar i a visualitzar el teu assortiment, la teva proposta de valor i la teva estratègia de pricing de forma correcta i ràpida. És aquesta. Després, si en PC és molt diferent o no, no em preocupa tant. No em preocupa tant. És molt interessant el que has dit abans, eh? Dissenya-la pel mòbil, que és més fàcil després adaptar aquest disseny a tablet i a PC, eh? Sí. A veure, què ens diuen? Shopify és fantàstic. Recomano molt els documents de guia, no? Que té Shopify. Sí, l'únic que té Shopify, jo no és per posar això, és que té unes comissions, o sigui, a part de les comissions que puguis tenir de la targeta o de PayPal o el que sigui, doncs t'aplica unes comissions per venda. Si vas bé de marge, no és cap problema, però si no vas tan bé de marge, doncs que a part de les comissions que t'apliquen, doncs, les passarel·les de pagament, li sumes les de Shopify, doncs depèn per qui pot ser un impediment. Això cadascú sap les seves estratègies comercials i si pot assumir aquests marge, aquests punts de marge o no. Abans has comentat, que a mi m'ha quedat molt l'atenció, a veure, has de tenir bé el SEM SEO i has de tenir bé l'oferta de productes i pricing. Si alguna cosa falla per identificar en què estic fallant, seria la ràtio de conversió a l'indicador que utilitzaria? Per saber si està venint molta gent. Llavors el problema el tinguen que venen i no em compren. Com ho mesuraria això? Jo ho mesuraria primer amb el ràtio de rebot, quanta gent arriba a la teva web a través de la home i marxa, si és per sobre d'un 40-45% i consideres que estàs portant als carrers correctes, alguna cosa estàs fent malament. I després el ràtio de conversió sempre el mirem excloent el ràtio de rebot per tenir-lo més real. Més real. Perquè si no és real. Rebot és que entren i se'n van, o sigui, directament. Sí, amb el Google Analytics te posa ràdio de rebote i bàsicament és gent que entra, no fa cap clic més, no interactua més, pot estar 10 segons o un minut i se'n va. Sí? I quan mirem els dades de conversió, el que mirem és excloent tots aquests. Si hi ha els que es queden dins de la web, els que es queden,
aquests quan en converteixen. I és aquest el ratio de conversió que mirem, que no és el que diu Analytics de principi. L'has de calcular tu. L'has de recalcular, no? Sí, pots fer una segmentació i excluir ratio de rebota i ja està, és fàcil de fer. I sobre aquests, lògicament, si veiem que decreix, o és per dos motius. O els carrers tenen forats i batlles o no estem construint bé els carrers, o és per la nostra web, que no estem fent l'assortiment de productes correcte i la política de preus correcta. O perquè tenim ruptures d'estoc. Productes sí, però ens falta la talla 40, la 10 i la 9 i la 10, que són les que tothom utilitza. Sí, tinc tràfic, tinc el producte, però tinc ruptures d'estoc amb talles. Molt important identificar la clau del problema. Sí. M'ha semblat escoltar que en un temps no molt llunyà el WhatsApp serà una plataforma privada de venda online. No, com que WhatsApp s'està integrant amb Instagram i Facebook, WhatsApp serà la primera eina que tindrà pagaments, i en comptes d'enviar-nos un dit ens podrem enviar euros, i a partir d'aquí això també s'integra amb Facebook i Instagram, i a partir d'aquí podrem fer compres. O sigui, WhatsApp ja té una opció per posar catàlogo de productes, però de moment no podeu pagar encara. I de moment és manual, el catàleg de productes de WhatsApp és manual, l'has de pujar tu, sí? Però quan s'integri en Facebook i Instagram, que tu amb el catàleg de Facebook puc instal·lar el teu catàleg del teu e-commerce, això és, lo lògic serà que també ho puguis instal·lar en el teu WhatsApp, com dins del catàleg de WhatsApp, i si això ja té pagaments, pues serà un altre canal a tenir en compte, lògicament. La següent pregunta que ens fa la Irene, si jo l'entenc bé, crec que parla de marketplace, potser, que, la política de venda en plataformes d'internet, tu pones el tanto por ciento de lo que quieres ganar, ¿cómo se hace eso? Suposo que es deu referir a un marketplace, no? Bueno, clar, en un marketplace jo puc marcar els objectius del canal digital, quan vull que sigui de la meva facturació total, un 10%, un 20%, un 2%. I si hem decidit un 5%, el 2021 vull que el 5% de la meva facturació sigui que vingui pel canal digital. D'aquest 5%, tu pots acabar dient un 4% que vingui de la meva pròpia web i un 1% que vingui dels marketplaces. Això ho pots estructurar com tu vulguis. Hem de ser realistes amb la capacitat que tinguem. Si jo estic, depèn del que estigui facturant, dir que vull facturar online un 50%, depèn per quin sector o quina empresa, és una barbaritat. Dels grans no hi ha ningú que ho estigui fent, un 50%. Sí? Vull dir que dependrà, lògicament, del teu volum d'empresa, marcar-te uns objectius. Jo que sí que us diria és de creixement. Que a 3-4 anys tothom hauríem d'estar un 15 o un 20% de facturació digital, més o menys. En tot cas, el preu del producte, tant si és a la teva web com si és a Amazon o un altre marketplace, el fixes tu, no te l'imposa el marketplace. Bueno, el marketplace te l'imposa que, per exemple, com Amazon o altres mercats, que no pots ser més barat a la teva web que Amazon, per exemple. Després tu pots fer el que vulguis, eh? Però Amazon sí que et marca una política. No pot ser més barat a la teva web que amb ells. Sí. Ah, no sabia. Que la gent fa el que vol, eh? Però ells t'ho diuen. Els preus de la meva botiga online han de ser iguals que els de la botiga física? Mira, estem en aquesta línia. Depèn. Jo de bona fe diria no. Ha de ser... diria sí, han de ser iguals. Per donar una bona experiència de client. Però això, aquestes variables es compliquen molt, perquè si tens 5 botigues i una la tens a Sevilla, l'altra a Barcelona i l'altra a Bilbao, tindràs preus diferents a les 3 botigues i què fas online? A quina botiga t'alinies? Amb la de Sevilla, amb la de Bilbao o amb la de Barcelona? Sí, jo diria, sí, per donar alguna bona experiència a l'usuari, però aquí podem començar a posar variables. Perquè tinc diferents botigues, tinc uns competidors molt forts a nivell digital... Es pot fer estratègies diferents pels dos canals. Xavier, jo m'he preguntat dues preguntes molt, molt profanes, molt, molt, molt pràctiques. El tema del pagar per clic, els AdWords a Google, que jo puc pagar per clic, suposo que també tinc altres opcions de contractar. AdWords no. A Display no. Sí, però AdWords no. A la red de búsqueda que li diu és només pots pagar per clic. No hi ha més. Només pots pagar per clic. I si vull contractar aquest servei, què he de fer? Li escric un mail a Google o com faig? No, tu pots, si ja en saps, pots entrar i fas tu la campanya, marques tu les ubicacions,
i dius per quines paraules claus vols anunciar-te i fas els anuncis. Si ja en saps. No si sé. No en saps, pots fer un formar-te, ja vols començar. Hi ha agències especialitzades en aquest tema. O també hi ha un telèfon de Google i ells t'ajuden a muntar la primera campanya i ells t'ajuden. Vale, o sigui, cap... No tinc idea i vull començar a utilitzar Google. T'assignen com un comercial o un assessor i t'ajuden a muntar la primera campanya. I t'acompanyen el primer mes. Per d'una manera, t'acompanyen fins al primer mes. Tu recomanaries que millor que em formi que no pas anar a pagar una agència perquè em faci una feina que podria fer jo? O... Sigui, o trucar al telèfon de Google, o sigui agència, millor que et formis. Sempre. Que tinguis un mínim de coneixement del que vas a contractar. Sempre. Fantàstic. I l'altra pregunta que m'he apuntat va en aquesta mateixa línia, perquè és un altre tema que m'ha semblat superinteressant, no? Quan parlaves dels influencers, no sé si dir de segona fila, diguem que no són els top, que els top són molt cars, però pot haver-hi un influencer, potser amb això, 30-40 mil seguidors, que a més siguin d'un target molt concret dels productes que jo vull vendre, que em surti molt més a compte que un superinfluencer. Segur, segur. Val més invertir la meitat en 3 microinfluencers, segurament, que no invertir el 100% en un. I per detectar-los, què faig? Navegar per YouTube, xarxes... Per detectar-los, hi ha plataformes de microinfluencers que tu vas a dones d'alta i dius que tinguin aquestes paraules claus d'aquest sector, que estiguin disposats a fer això, que et surt un llistat. I si no, també és a través d'Instagram o canals de YouTube, búsqueda mitjançant paraules claus i marques que utilitzin influencers. O sigui, pots fer una part molt manual o hi ha plataformes que et poden ajudar a fer la cerca d'aquests micro... Perquè si són microinfluencers, ni que sigui una mica, normalment estan donats d'alta en aquestes plataformes per guanyar-se alguna cosa a la vida, per rebre producte gratuït, per remunerar d'alguna forma el temps que hi dediquen a les xarxes. Perfecte. Xavi, una última pregunta, perquè ja ens estem anant... Sí. Ja hem fet més d'una hora i quart. A veure què ens demana la Irene. Si hi ha una web d'il·lustració, la traduzco al japonès. Tengo que preguntar en mi banca. El mercat japonès, com l'asiàtic, és una mica complexa. Sí, és una mica complexa. No és tan trivial com anar al mercat un europeu o americà. Per exemple, en el xinès has de tenir un permís del govern xinès com a creador de continguts. Ja només per això hi ha tela. I el japonès va alguna cosa així. No és tan trivial de tradueixo el japonès i a partir d'aquí ja venc. No conec el mercat japonès, perdona, Irene, no el conec el mercat japonès, però jo m'assessoraria amb algú que tingui experiència en compra de venda al mercat japonès, perquè els japonesos són molt peculiars. Vull dir, que un estranger faci una web en japonès no està ben vist. Per ells no està ben vist. Sí? Ha de ser a través d'algú d'allà. Vull dir, assessora't bé amb el mercat japonès perquè no, és un mercat una mica peculiar. Jo suposo, Irene, que pots adreçar-te, si en algun moment et sembla convenient, Acció, que deuen tenir la seva oficina al Japó, i suposo que hi ha oficina al Japó, i et poden assessorar amb aquest tema. Ja per anar acabant, publicitat en paper, ens pregunta el José Vicente. Creus que pots quedar obsoleta? No, a nivell local, jo penso que no. Hi ha entrevistes locals que penso que per tenir visibilitat local han de ser importants. I la del paper, el problema, jo la reduiria a fer més campanyes més de branding, de reconeixement de marca, sobretot enfocat a empreses més grans, empreses més petites, amb diari, per la inversió, pel cost que té, ho veig complexa. Televisió... Però això és, els propis mitjans de comunicació ja són conscients d'això. Ja són conscients d'això. Escolta'm, Xavi, doncs, moltíssimes gràcies. Molt bé. Estem aquí, si us sembla. Repeteixo, demà al matí al web de FECAMP ja tindreu la gravació de la sessió, més el PowerPoint que ens ha passat el Xavi. Esperem que us hagi semblat interessant. Teniu el seu LinkedIn, també, per qualsevol contacte.
Moltes gràcies a Esti, moltes gràcies a Xavier Rivera i fins la propera, doncs. Molt bé, perfecte. Adéu-siau, bona tarda a tots. Fins ara. Adéu-adéu.